Salutacions, jugadors professionals, autoritats i curiosos del món dels videojocs. Soc BatBot i tinc l'honor de presentar i fer de petard de cerimònies del Back Experience 2023. Els que repetiu el Back Experience i aquells que són nous, sabreu que cada edició sempre hi ha dues temàtiques principals que són els fils conductors de la majoria d'activitats programades durant l'esdeveniment. Aquest any hem apostat pel passat i el futur dels videojocs, el món arcade i el metavers. Així podrem veure d'on partien els videojocs allà als anys 70 i què se n'espera en un futur no molt llunyà. Xerrades, conferències, tallers, taules rodones, moltes activitats programades des d'avui fins a aquest dissabte que s'han preparat amb molta il·lusió i que permetran mostrar un any més que els videojocs van més enllà del fet de jugar i que obren moltes portes professionals que cal explorar veient el futur que tenim al davant. Però més hi ha altres activitats programades com cada any i que no nomenarem totes ara per no fer-ho etern. Així i tot, sí que cal destacar un any més la participació d'Indie Dev Days, que tornaran a estar presents durant dos dies al casal municipal amb desenvolupadors de videojocs i on el públic en general podrà anar a jugar, testejar i fer networking. També els tallers formatius i la taula rodona que se centraran molt en el metavers i que s'espera d'ell, el concert simfònic, el cicle de conferències, tornejos, networking i una hackató on s'espera que els participants portin a terme una proposta de disseny i desenvolupament d'un videojoc amb finalitats divulgatives, formatives i de conscienciació sobre la falta d'aigua i el canvi climàtic i com aquest pot afectar en un futur el nostre territori. Una hackató que es du a terme amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, IDOSCAT i Eurecat, i que des d'aquí els volem donar les gràcies per aquesta implicació, per fer que a l'Ebre també passin coses interessants i per creure en el projecte, perquè aquí es pugui desenvolupar en un futur el Hub Tecnològic Rural.